Hola classe, comencem un nou tema que s'anomena la industrialització. Primer de tot anem a parlar un poquet d'aquest terme, d'esta nova paraula, la industrialització. Ens trobem a la fi del segle XVIII, on hi ha una sèrie d'innovacions tecnològiques i d'avanços científics que transformen l'agricultura i es dona, o això va fer possible, el naixement de la indústria moderna, de la indústria tal com la coneguem avui en dia. Per cert, indústria, ahí porta un accent, indústria, molt bé. Tot aquest conjunt de transformacions constitueixen la revolució industrial i la revolució agrícola. I tot això va suposar un canvi d'una economia que fins a aquest moment havia sigut agrícola i artesanal a una economia industrialitzada i sobretot molt mecanitzada en comparació amb el que havíem vist els éssers humans fins ara. Comencem primer parlant de la revolució agrícola. En l'agricultura es varen introduir noves tècniques i cultius nous que va permetre estalviar principalment mà d'obra i milloren i augmenten la producció d'aliments, és a dir, produeixen molta més quantitat de lo que estaven habituats. Les transformacions més importants que trobem en l'agricultura són aquestes. La primera, que s'introdueix algo que fins a aquest moment no existia, que són les rotacions de cultius. És l'inici de la rotació de cultius, que va incorporar l'ús del guaret. En agricultura, el guaret se coneix com una pràctica agrícola que consisteix en deixar una part de la terra sense conrear, és a dir, sense plantar cap llavor per no esgotar el sòl. Ja sabeu que la terra està plagada de minerals i nutrients que aporten a les plantes, doncs es varen adonar que si durant un temps deixàvem descansar la terra, per dir-ho així, era una manera que tenien de deixar que aquest tros de terra tornar a carregar-se de nutrients i de minerals per a les plantes. El guaret, per tant, està lligat tradicionalment al sistema de rotació de conreus, especialment es dona en l'agricultura de secà. Això què vol dir? Doncs que l'agricultor el que feia era partir el seu camp, el seu hort, i un any sembrava llavor en una part del camp i l'altra la deixava descansar. I ja no només així, sinó que fins i tot de vegades el que feien és en primavera plantaven un cereal, per exemple, a l'hivern plantaven un altre i a l'any següent aquest tros de terra a descansar, és a dir, que feien una espècie de rotació en la que ni tan sols plantaven sempre en la mateixa època de l'any, sinó que s'esperaven a diferents moments. Que sapigueu que actualment en agricultura este procés està en regressió, primer perquè molt poca gent ja es dedica avui en dia a l'agricultura i després perquè amb tots els adobs i fertilitzants que podem utilitzar doncs ja no és tan necessari. Doncs la rotació de cultius va ser una de les transformacions més importants de l'agricultura. Una altra, ús d'adobs i fertilitzants que milloraren la producció. Evidentment, en aquella època, adobs i fertilitzants molt més naturals, no com els d'avui en dia, que poden arribar a ser, són realment elaboracions químiques que se produeixen a les fàbriques. També va afectar la generalització de cultiu dels productes arribats d'Amèrica, com la creïlla i la dacsa. I per últim, la difusió de noves màquines per a realitzar tasques agrícoles com llaurar, sembrar, segar i batre. Parlem ara ja sí del naixement de la indústria. Des dels inicis de la història o des dels orígens de la humanitat, per produir béns o per a cultivar la terra o fer treball,
Les persones sempre han utilitzat com a font d'energia la força humana o la força dels animals, fins a la fi del segle XVIII amb la invenció de la màquina de vapor. La màquina de vapor, evidentment, utilitza com a combustible el vapor, el carbó, posa ahí vapor, m'he equivocat, el carbó, ja dia jo. El carbó i va permetre per primera vegada moure màquines a partir de la força del vapor d'aigua. I a més va afavorir a que s'utilitzaren noves màquines mogudes amb fonts d'energia diferents i això va provocar que se produïren béns en quantitat, és a dir, que la producció fora molt més gran de la que es coneixia fins al moment. El carbó, com he dit, era el combustible principal de la màquina de vapor i ja no només això, sinó que també s'utilitzava com a calefacció a les ciutats. Clar, això va suposar un augment a les mines d'extracció de carbó perquè feia falta per a les màquines de vapor i per a les calefaccions de les cases. Per tant, diguem que la indústria siderúrgica va ser un poc la que va iniciar tota aquesta revolució industrial per la falta i la necessitat d'obtindre carbó i també del ferro. Va ser la primera, però després ja se van anar afegint moltes més, com per exemple la indústria textil, amb la necessitat de produir cotó, que se n'anaven a adonar que era millor que la llana, la indústria química, per fer tints per a poder tintar el cotó, la indústria metal·lúrgica, ja que hi havia necessitats de maquinària i transports, i també va ser molt afectada la construcció, perquè les ciutats van augmentar, també necessitaven construir noves fàbriques, etc. Tot això va provocar un creixement de la població. Va haver una millora de l'alimentació, penseu, més productes que se produïen amb molta més facilitat, amb molta més quantitat, doncs això va provocar un augment de la població. Per primera vegada van desaparèixer les grans fams i el nombre de naixements va anar superant el de defuncions. A més, les noves indústries donaven faena a part de la població rural que es va anar desplaçant i traslladant a les ciutats per a viure, que les ciutats varen experimentar un gran creixement, això clar, en detriment de les zones rurals que anaven quedant-se cada vegada més despoblades. I acabem ja per últim, esta imatge seria una imatge d'una ciutat qualsevol que comença a viure i a notar aquests canvis de la revolució industrial. Encara queden llocs on es cultiva, és a dir, no se deixa de cultivar, però l'agricultura es treballa d'una altra manera. Fixeu-vos, tota la zona en la que hi ha cultius està plena de màquines. Sembradora, a veure que les marque. Sembradora, una arada, una segadora. Compareu aquestes maquinàries amb una aixada o un fals en la que la persona anava amb el seu propi esforç físic fent cada un d'aquests treballs. Evidentment, amb les màquines tot era molt més fàcil. Apareix com a novetat, comencen a aparèixer el tren, que fins a aquest moment no existia. D'això en parlarem en els propers vídeos. Tren de passatgers, tren de mercaderies, estació de ferrocarril. Així veiem la ciutat en creixement. Això seria el principi de la ciutat i a poc a poc se va expandint i ocupant espai del que seria la zona rural. Esta granja segurament amb el temps desapareixerà perquè la ciutat haurà crescut. La mina de carbó, superimportant perquè d'ahir on s'extrauen les noves fonts d'energia, i les indústries, la creació de les indústries i de les fàbriques que
comptem ara ja sí amb màquines mogudes amb l'energia del vapor i del carbó, que és el símbol de la nova era industrial. Fins ací.